I anem a fer-ho perquè anem a parlar-los d'una qüestió que jo crec que tots vostres ja coneixen, o almenys no és la primera volta de la que parlem, que és Foment, Foment d'Agricultura, Indústria i Comerç a la ciutat de Gandia, una centenària entitat emblemàtica a la localitat i que té novetats. Per parlar-nos d'aixes novetats tenim avui en nosaltres el seu president, el Joaquim Bernabéu. Quino Bernabéu, bon dia, benvingut, gràcies per estar avui amb nosaltres. Bon dia, gràcies. I el que és vicepresident, no sé si ho dic bé, però anem a intentar-ho, vicepresident d'acció amb els socis o d'acció social que eh, el coneixen els nostres oients perquè és Paco Sallans. Bon dia, benvingut i gràcies per estar avui amb nosaltres. Bon dia, Carmen. I això respon eh, a que bueno, ha hagut una renovació, diguem, en la junta directiva, no és així? No. Sí, fa poc eh, el que es va fer és una renovació de tota la junta directiva mitjançant unes eleccions que no es van celebrar perquè no es va ni haure una candidatura, encapçalar per mi, eh, que és una, de una continuïtat de l'anterior. Uh -huh. Vull ressaltar que eh, este any la, eh, la candidatura s'ha proposat integrar a, moltes, a molta gent, moltes persones de Gandia, de tots els àmbits de Gandia. en eh, el vicepresident social el tenim a, Fran a Francesc Sellens, que és una persona pues, molt coneguda dins del Montfaller. Tenim en l'aspecte cultural... I en vice... altres àmbits. I hi ha tres àmbits, sí, sí. En l'àmbit eh, cultural tenim a Pasqual Molina uh -huh. com a vicepresident en d'infraestructures tenim a Bernardo Montserrat i el vicepresident primer i, i d'acció en les empreses, que és Rafael Juan, que al mateix temps és president de la Federació de Associacions Empresarials. Uh -huh. El que volem és, després de quatre anys de treball molt important fent un ajust d'ingressos i gastos, ara que d'alguna forma ja hem equilibrat el pressupost i, i el compte de pèrdues i ganàncies exactament del d'ingressos i gastos, volem potenciar molt la part social i cultural d'aquesta eh, esta institució que no ens oblidem que és la més veterana de Gandia, la més antiga de Gandia, en l'any 19... Eh, fundada en l'any 1923, o sigui que des de 4 o 5 anys farà 100 Cent anys. anys. Mm -hmm. Per això diria jo, quasi centenària. Una institució que, a més, eh, bueno, ha, tingut molt, un, ha jugat un paper molt important a la ciutat de Gandia durant molts dècades. Sí, bueno, ha sigut el punt de trobada dels empresaris de sempre de Gandia. Mostsaltres eh, el que volem és que continue en un puesto de trobada d'emprearis i professionals i d'associacions culturals i socials de Gandia. Eh, per això, nosaltres, l'interès primordial és obrir el foment a totes les associacions i tots els socis que vulguin fer activitats o vulguin tindre desenvolupar qualsevol tasca des de lo que és el, el món social, empresarial i cultural. Mm -hmm. PaCO? parla'ns una miqueta del, del paper dintre d'aquesta nova executiva. Bé, a mi l'amic Quino em va captar un dia, va dir, que sí, ja som amics des de que anàvem a, a, a l'escola Piajuns, mira si han passat anys. I em va dir, mira, estem fent això, jo necessito una persona, el millor com tu, que està molt relacionat, i voldria que li donàrem als, als uh, socis un un dinamisme més. O sigui, sea, que no siga vindre, pagar la quota o no vindre, pagar la seva quota i no aparèixer per allí. Volem que eh, el foment siga un punt d'encontre per a tot el món, que vagin i que estiguen a gust, que estiguen com a casa, que tenen unes instal·lacions que tu dius que encara que es veuen eh, per fora antigues, però són molt boniques, com ixa olor que dius tu als cotxes nous que tenen, quan entren dins tindran una olor diferent, una olor nova, una olor que volem donar-li ixe empuje per a que vinguen, disfruten allí, que disfruten de les instal·lacions, que les instal·lacions dins tenen una sèrie d'aules que poden gastar també per a presentar diverses coses, eh, productes d'algun empresari, que són ells mateixa, que fem jarles seguit, que fem cates, eh, que fem sopars... Moltíssimes activitats. I en tot això, nosaltres també el que fem és primar al soci, quan en sopars que n'hi ha, en cates, eh, més o menys entre un 40 o un 50% del que val el sopar el té, el té abaratat per gràcies a lo que és soci de foment, que pot fer comunions, pot fer eh, bodes, batejos de tot, teixes instal·lacions, els socis tenen lo menos un 50%, i n'hi ha algunes sales més xicotetes que són pràcticament gratuïtes, mm -hmm. que li hem donat un aire nou que podeu entrar en la pàgina web de www.foment.es i veure tot, tot el canvi que, està, que estem donant-li això, que mm no sols és això el, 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 entre ells el que és l'Ajuntament també eh, que ha firmat un conveni també amb vosaltres també fa allí els seus events pràcticament tots els dies tenen coses que fer o sigui que ens agradaria que la gent vinguera que el visitara i que, que fora un punt d'encontre per a, per a més coses que no siga sols eh, vindre a llegir el periòdic o sigui que s'ajunten allí que està molt bé però que, que, siga... que n'hi ha més coses que es poden fer moltes més coses allí allà a Foment Vaja, eh... i dels 325 socis lo menys que som ara eh, tenim que aguantar-los no, eh, pujar, que n'hi hagi molts més això el que hem de fer, captar més socis que la gent continue i que torne a, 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 confiar i a participar de, de Foment no? efectivament perquè eh, Joaquín, Has dedicat la teua primera legislatura a allò de sanejar els contes, no? Per, era fonamental, era, dient... era fonamental. El tancament del bingo va costar moltíssims diners. Jo crec que era, era, era necessari tancar el bingo perquè tenien que recuperar, estava en el Saló Noble, que dèiem en el Saló Gandia, que és, bueno, és el centre de, de les activitats de foment, i llavors tancar el bingo, tirar molta gent al carrer, tot això mos va, va costar molts diners, i això és, és eh, herència costosa que ens ha vingut, i que nosaltres hem de complir en ella. Eh, el fin de, de deixar, de deixar prestes com si poguérem considerem està ja propet, eh, hem actualitzat el foment totes les instal·lacions. És una instal·lació moderna, té totes les condicions de wifi i, i de noves tecnologies que puga qualsevol eh, desitjar i tenim dins moltes activitats. Jo vull eh, eh, reforçar les que ha dit eh, Paco perquè per exemple, n'hi ha un club de cuina, Mm -hmm. tens una cuina a, a, a l'abast de tots els socis. El club de fotografia fa les seues reunions i té eh, cada dijous efectivament, i ara estem habilitant-lo una aula específica per club de fotografia. Avui m'han parlat de que volien anar allí el club d'excursionistes de, de i de, de senderisme, que són un grup molt important de gent. Entonces, nosaltres, tots i associacions, les volem tindre baix la nostra, eh, eh, en les nostres instal·lacions. Exactament igual que el, el Club d'Escaix, que ara, per pa, aquestes falles, n'hi han dos events molt importants del Club d'Escaix, que patrocina per Foment i per alguna empresa, uh -huh. pues, va desenvolupar des de les instal·lacions i, fora, dins i al costat. Uh -huh, o sigui que, que tindrem ahí eixes activitats, però a més a més eh, eh, teniu objectius marcats per a aquesta nova legislatura eh, alguns d'ells molt, molt interessants, no? Sí. Bueno, ara el primer que anem a fer és el dia 24, eh, el divendres 24 per la nit, tenim un reconeixement a totes ja aquelles persones que han sigut membres de la Junta Directiva uh -huh. des de l'any 1996, que és quan tenim encara arxius eh, prou fiables de tot això. Uh -huh. I també eh, farem un record, eh, farem un sopar, vindrà, pues, en fin, eh, totes les autoritats de Gandia, perquè eh, per foment en, en les seues juntes d'initiva ha passat pues, mm, les persones més destacades de, de, de la vida política, cultural i social de Gandia. Vamos, han integrat... Eh? d'alguna forma això estem intentant recuperar-lo jo crec que estem recuperant-lo perquè hi ha persones molt prestigioses en, en la junta directiva i també farem en aquest mateix acte un recordatori a tots els socis que que han, que han faltat dels últims 10 anys. Mm -hmm. Es farà un recordatori perquè hi girà el seu nom, i hi la seva data de naixement, la seva data de no sé quantos, en, unes, en, en fi, no, serà un acte sí. prou emotiu en el qual volem donar el, la pistoleta d'eixida a una sèrie d'actes, a una sèrie d'activitats que vull que fiquen a foment en l'eix central de la comarca de Gandia. Mm -hmm. Vol dir que ja anem a fer activitats, però anem, volem fer ser el centre de l'emprendedurisme i del des, de desenvolupament empresarial de Gandia. Mm -hmm. Clar, tornar, tornar de nou a a aquesta preeminència no? perquè activitats socials estan molt bé mm. eh, jo crec que són necessàries avui en dia perquè una entitat funcione, però foment per sempre s'ha caracteritzat per ser el nucli empresarial, no? allò que passava en l'àmbit empresarial, en l'àmbit professional a la ciutat de Gandia, es coia foment. No? Uh -huh. Era... ahir, hem, ah, hem tingut sempre la col·laboració de la Federació d'Associacions Empresarials, eh, que el president Rafael Juan, pues, bueno, la llavor que ha fet allí és, és extraordinària, també tenim un conveni a la Confederació Empresarial Valenciana, que si la seva representant és Pilar Gutiérrez, aquestes dues persones estan integrades dins del que és la Junta Directiva i ara un... estem desenvolupant una sèrie d'activitats per fer una espècie d'oficines <coughs> per als emprenedors de Gandia. Volem que siga un laboratori d'idees, un laboratori de coworking i un laboratori de desenvolupament empresarial. Mm -hmm. Que es diu Pronte, no, Paco? Sí, allí n'hi ha una sala, eh, és la segona planta, crec que és, que van habilitar-la per a fer, segons vaig demandant, una sèrie d'oficines tancades i segons els metros que, que cada un demana, els faran, pues, tindran una, una instal·lació més alta, més baixeta. De totes maneres, això el que més ho porto, perquè ara n'hi hava una merma o una falta de, de, de llocs d'estos, no?, per, per este... No me recordo com es diu el lloc este que se n'ha anat... Sí, el Manol sí, Brosseta, el, el tancar Manuel el Manol Brosseta. Moltes empreses eh, s'han pues, quedat una miqueta desubicades i després de fer una reflexió, pues, crec que fomentés el post idóneo per, per la seva, la seva per la ubicació... Per un viver d'empreses. És, la paraula exacta és un viver d'empreses. Perquè tenen allí totes les instal·lacions. Estem morats tecnològicament... Estem al centre a, a, de la ciutat accessibilitat ràpida, aparcaments fàcils i als vol als voltants i i i molt econòmics. Facilitats perquè tenen totes les vies de comunicació eh mitjançant les instal·lacions que té Foment. Vull dir, és que més més facilitats ja no ja no poden hi haure perquè a més què comporta, vull dir que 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 obligacions comporta ser soci de Foment. No, mira, eh, obligacions, pagar la quota. Una persona mora... Que és una quota molt accessible. Mor, sí, són 15 euros al mes. Em eh, vinc a dir que, que jo, com estava comentant des del meu amic Paco, una persona que faci un bat, que siga soci, fa un bateig o una comunió cada 3 o 4 anys i el que s'ahorra és el que paga la quota i jo 3 o 4 anys. Independentment d'això, jo crec que ser soci de foment és un prestigi i nosaltres volem recuperar això de ser soci del, del, del foment que sigui un prestigi perquè és on allà se van a desenvolupar eh, eh, moltes activitats i volem que, que la gent es vega que el punt de trobada de professionals, d'empresaris mm. i d'associacions ja te digues, són els culturals i lúdiques no estem parlant d'altre tipus d'associacions, tinguin allí el seu lloc natural de trobada, i eh, on puguin xarlar, puguin intercanviar impressions, puguin tindre les seues armaris on guardar les coses, no tinguin que anar se a una a una planta baixa i, en fi, i pagar uns alquilers que, que no... Que no... Això, i puestos de reunió. Eh? en les instal·lacions estan, i estan dotades de lo milloret i de lo més modern. Ara fa falta que la gent es comenci a entrar, es comenci a mirar i es comenci a tindre gust d'anar allí. Mm -hmm. Doncs això és l'objectiu que tenim a hores d'ara i gent bueno, ja tenim per a poder eh, aconseguir-lo perquè eh, no rodejat de qualsevol en l'executiva. Tenim una executiva molt potent teniu uns socis molt potents, per tant això a partir d'ara és créixer com la bromera, no? Pues sí, si sí, la veritat és que estic molt content de la Junta Directiva per l'impuls que està donant-li, per la categoria de la, de, dels membres de la Junta Directiva, crec que estem tornant pos pues, a lo que ha sigut sempre foment, les persones més significatives de Gandia i de, entre comillas, de més categoria, mm -hmm. en fin, per no eh, dir que les altres són de menys, però gent de molta categoria, que siga representant en les institucions més antigues de Gandia i que representa algo. Mm -hmm. I si algo mora tots estem així per donar-li contingut i per donar-li marxa. És a dir, jo de, de, de tot allò que, que siga de Gandia, que ho a Gandia i que tinga una certa importància, ha de ser a foment. Això tenim que recuperar no, Paco? Així és, així és. Eh, jo des d'ací de si us llance la, dono una invitació a que la COPE, igual que altres mitjans de comunicació, si necessiteu les instal·lacions per vindre i fer algun event, alguna cosa, que ens fiqueu en contacte amb nosaltres, qui vulgui, i vingau i jo crec que tindreu gust de veure les instal·lacions conforme s'ha quedat igual que el que deia ell, lo el de la cuina la, una cuina fantàstica allí que tu aniràs en, en els teus companys o que siguen, l'únic pràcticament que tens que pagar és la neteja després, que és molt mm -hmm. barat però tens de tot, eh? cassoles, eh, foc microones, tot preparat per a que tu anar a portar els teus condiments i fer el que, el que vulguis o sigui, que no solés és això, o sigui, que tu pots anar-te allí un fin de setmana i bueno, pues mira, no eh, reserves prèviament al, al allí a la secretaria i vas allí, passes un dia meravellós i tens allí també dos restaurants al costat, que una de les coses grans que va fer Quino també quan va, és el obrir la porta del del restaurant allí allí al carrer, que això mm -hmm. també li ha donat molta vida. Cada això també li ha és cert, li ha donat molta vida perquè així no tens l'accés directament al des del carrer. Al, al restaurant sense tindre que passar per Foment, que també pots, poden, però poden. poden entrar a Foment i des de Foment ja passar al restaurant, però bueno, també des del carrer que això també li dona una certa independència, no?, una certa... En fi, doncs, eh, Paco Sallans, Quino Bernabéu, moltes gràcies per haver estat avui amb nosaltres. Arreplega la invitació, o sigui, que, que no cau, no s'ha quedat ahir, eh, la tindrem en compte, clar que sí. dia es 24 de... esperem veure't allí. Allí estarem. Ja vam estar en altres ocasions, eh, així és que tornarem a estar allí per a poder contar-ho. I molt d'èxit en aquests quatre anys que teniu per davant. Teniu una tasca important que s'heu marcat. Eh, sou gent suficientment preparada per a poder aconseguir els vostres objectius. Així és que si foment creix, jo crec que, que serà bo per a tots. Així és que molt d'ànim i a veure, com, com era allò de, de, del Popeye, a menjar molt espinacs? Espinaques. A veure si ens dona força. Gràcies per haver estat avui amb nosaltres i per haver-nos-ho contat. Gràcies a tu, Carmen. Gràcies.